Ha arribat l'hora de defensar-nos d'aquesta aplicació del 155 acordat pel PP, pel PSOE i pels Ciutadans. Un veritable cop d'estat a les nostres institucions que busca la nostra desaparició i aniquilació per sempre. Ha arribat l'hora de defensar la nova República Catalana. És també per responsabilitat i obeint el nostre caràcter propositiu i per tot el que hem expressat avui que en aquest ple de l'Ajuntament d'Olot proposem un govern de concentració de les forces independentistes d'aquesta ciutat, un govern de concentració conformat amb el PDeCAT, amb Esquerra, amb els Demòcrates i la CUP. Ho proposem avui i aquí, públicament, per part d'Esquerra, aquest govern pot començar a caminar avui mateix. Un govern de concentració per defensar des d'aquest Ajuntament la sobirania i el mandat de la nostra ciutat i el nostre país.